El Servei de Vigilància Epidemiològica de les Terres de l'Ebre ha confirmat un brot a Xerta i un altre a Camarles, amb el focus en un claustre de professors de l'Institut Blanca d'Anjou del Perelló. Segons indica el Departament de Salut, actualment hi ha 4 casos positius per PCR, que són 2 directius i les seves parelles. S'està realitzant el seguiment a 46 contactes. El primer cas que va presentar símptomes va fer-ho el 30 de juny. En aquest moment no hi ha cap hospitalitzat. Paral·lelament, els investigadors de salut intenten traçar l'origen del brot, al qual s'haurien exposat gairebé una 50ena de persones, no únicament per la celebració de la reunió del claustre. Preocupen especialment les trobades posteriors fora del mateix centre, en les quals les persones infectades haurien contactat amb altres. Amb aquests 2 ja són 3 els brots de la Covid-19 que s'han detectat els darrers dies a les Terres de l'Ebre. El primer va tenir lloc a Alcanar, del qual precisament s'ha sabut que té l'origen a Barcelona. Un estudiant d'Alcanar s'hi va contagiar sense saber-ho després d'haver estat en contacte amb un company infectat. Per altra banda, en les darreres hores també s'han confirmat 2 casos positius a Tortosa, segons ha confirmat avui mateix l'alcaldessa de la ciutat, Meritxell Roger. En el cas de la ciutat de Tortosa, coneixem que hi ha 2 casos que estan a domicili, no són casos greus, no tenen cap problemàtica ni cap patologia greu i, per tant, estan en situació de normalitat, però sí que ens detecta que, com hem dit des del primer dia, aquest virus existeix, avui dia d'avui està present a la societat i, per tant, el que hem de fer és continuar prenent totes les mesures. Des d'avui mateix és important i és necessari i és obligatori portar la mascareta, per tant, hem de ser molt conscients d'aquesta situació, hem de continuar mantenint les distàncies de seguretat i hem d'utilitzar la desinfecció, però sobretot hem de portar també aquesta mascareta i, per tant, el que recomano de nou com a alcaldessa és que tothom prengui moltíssimes precaucions per tal que no tornem a tindre la situació que hem viscut els últims mesos. En les darreres hores també s'ha confirmat 2 positius a Amposta. Es tracta d'una persona que es troba aïllada al seu domicili i una altra ingressada a l'hospital, pendent d'una operació que ha donat positiu quan li han fet la prova PCR. Salut està efectuant ara proves PCR al cercle de contactes d'aquestes 2 persones. Finalment, l'Ajuntament de la Ràpita també ha confirmat un nou cas positiu en aquest municipi.